Hola, Roser. Això que vaig llegir són una sèrie de imatges terrorífiques pensades per fer riure. Posem una mica de música per ambientar. Es titula Una de por, així en valencià. A les 9 del vespre d'un mes de febrer, a la platja bullosa de Malgrat de Mar, hi arriba, arrossegat per les corrents tropicals despistades, un gran calamar en salsa americana. Al balcó del darrer pis del número 1 del carrer del Llorer, treu el cap amenaçant, un test ple d'ortigues. En algun racó de l'avern, Belzebú en esquijama és a punt per allitar-se. Des d'un tros oblidat i sense asfaltar entre Horta i el Carmel, s'hi pot contemplar, tot sentint el vent nodolant, una perspectiva insòlita d'una collserola obscura i d'espessor de melassa, coronada pels vapors sulfurosos que surten dels narius infernals del gran llangardaix, que cobra l'entrada al recinte a 3 calfreds i un parenostre al revés. Finalment ha estat arrestat l'home del sac que el passat estiu va devorar 3 criatures i en va espantar un nombre indeterminat. Contemplo amb horror que es tracta d'en Llorenç, el mecànic de la cantonada, en qui moneixen multitud d'aficions, entre elles la passió per deambular de nit entre els barris residencials amb un sac i un garrot. La malastrugança sura per entre els carrers de la Clota. Els murs d'un remot mas han estat enderrocats, deixant en llibertat desenfrenada i vampírica les 12 ànimes homicides que havien estat condemnades a esdevenir-hi argila de totxo. Si us hi creuéssiu, no provéssiu d'entrar en raons. Són malèvols espècimens que no dubtaran a bufar-vos perdre els ulls. En veritat us dic que fa una estona, a Cal Bacallaner, he pogut veure de reull com una llenca en remull s'agitava i es recargolava com una llumbriu immensa fent senyals imperceptibles a les olives i tàperes que expecten des dels inicis del temps a l'altra banda del mostrador. Quan enfileu pel carrer Farigola i és mitjanit, un vent glaçat de calavera amb olor de gessamí us obliga a aixecar la vista cap a les branques de la figuera per on s'agita febrilment l'espectre informe, on diria que una bossa de plàstic esquinçada i atrapada, que entre gemecs i lamentacions sembla dir... D'un gran pi centenari que s'aixeca a l'antic camí que porta a Terrades, n'ha caigut una pinya singular. En lloc de pinyons hi amagava les 7 dents d'or que mancaven al cadàver de la mestressa de Cal Bruguer, assassinada brutalment fa més de 50 anys en aquella precisa pineda i pel qual s'ajusticiaren un parell de gitanos que per aquelles dates acampaven a mig camí de Llers. A casa meva hi tinc dos armaris, les portes dels quals s'obren soles. A dins s'hi endevinen dos enormes gossos negres que borden a les 7 en punt. Tot seguit s'amaguen entre la roba d'abric. Vam arribar a la terrassa a l'hora del vermut i el cel s'inundà de flames. El cambrer dissimulava, però estava ben fregit. Li sortien estampetes de les orelles. La carta ho deia ben clar. Òlives farcides d'anxova. Ens retiraren tots a la cova. Encanteri per esdevenir pipa. Enretireu-vos sense vergonya i pronunciant el que vulgueu fins a tancar-vos a la closca i segelleu-la per a correr butxell. Gireu-vos justament quan veieu la sortida i us recobrireu de sal i amb una mica de sort d'aroma Tex-Mex. Molt bé. Sobre els pòtrids, sobre els pòtrids. Viuen a les petites illes de vegetació que han sobreviscut enmig dels camps, rodejats d'esbarzer o a l'aixopluc de les falgueres. També s'hi fan el verdet de les escales. Se'n va veure un al número 3 del carrer dels Gers. Se van fer sonar la flauta i cunyen la pasta com ningú. No diuen, riuen, no ploren, es moquen. Aparenten una barreja perfecta entre musclo i esquirol. Cercàvem cols i baixaren del tramvia. Sota els plataners del carrer Wellington, els bramuls de les feres ens feien riure d'esquena. Clatell fa fusta. La resta fou una pèrdua de pèsols. Nit d'estiu xafogosa. La plana s'inunda de febre i mosquits.
se senten els tam-tam de les terres altes. Els homes assilvestrats baixaran de matinada de les hortes del coll per fer-nos xixines i robar-nos el llegum cuit. Els escarbats es calcen, les xinxetes es despengen. La panxa del bou és algun lloc situat per entre les muntanyes rocoses de la frontera entre Grècia i Albània, pedres amb les ungles llargues. Hi viuen un pastor guenyo, un boc negre i un gos rabiós. No hi neva, no hi plou, no hi venen gelats. Ara ja et conec i sé com és el tacte que té, qui té la cara de fer, com fa la cafetera intacta. Qui viu quan el foc l'estreny i com més li cou la pell, més clou cos i cor i seny el cony de ser inoxidable. I un altre que diu... Com goses dir-me no a boca de canó, abocada a dir que no de cada boca teva? 2. Et collo el cap o em tallo el coll quan te me'n vas i em fas fer el foll? 3. Resta'm tant si 5 sou sumo com si en sumes menys de 0. 3 cançons sonen al món. La de la lenta persuasió, la del xantatge lesiu, la de la culpa que s'agresta. La resta és polpa, pell, pinyol, la liquadora. Mulholland Drive. Una fetillera ultrasàvia em va poder llegir el futur tot lliscant pels solcs del meu palmell. Tot anava sobre rodes. Però precisament per això, i perquè no duia cinturó, en arribar a la corba més pronunciada, s'estimbà i morí a l'acte. De la mateixa manera que el fang es transforma en capgrossos, així com la teva paraula, si m'ho vols dir, es farà una habitació i un llit desfet com el racó on copulen els elefants. De la mateixa manera que algunes persones es fan gats i d'altres gossos i encara uns altres salamandres gossolors. De la mateixa manera que la gallina es transforma en ou i l'ou es transforma en truita de patates amb ceba, que és com la llet es fa mató i el mató mamella o viceversa. I els batecs del cor són autopistes que es transformen en un acord constant de do major, després de do major sèptima, després de sèptima major, i després augmentat i explota i es converteix en ballarina del ballet rus de Moscou. I és quan surten els cosacs a tocar la balalaica. De la mateixa manera que els aplaudiments es transformen en pols d'estrelles, que és com les pedres esdevenen déus un dimarts o dimecres al matí, i els déus es tornen ossos i pedres i un silenci que collona. I de la mateixa manera que té el silenci de tornar-se al racó on comproven els elefants al fons del passadís. Passa-hi, ja veuràs quin soroll que fan de xoc de continents i de trompetistes mamats o mamuts. El passadís, deia, que es transforma fàcilment, només que ho diguis, en un prat blau envoltat de tomaqueres i dos o tres cocoters per quan la set es torni set de més set, que és el que passa a casa dels veïns quan apaguen la tele de no sentir els veïns, suposo, o devia passar abans, no me'n recordo. Nosaltres no hi érem, ni el dia que un notari del carrer Balmes es va convertir en la pista del Bagdad, o en dromedari, l'espavilat. És com dir que una pipa es transforma en carbassa i una carbassa en violoncel. Tots són maneres de transformar-se. De les més misterioses, com el detectiu que es transforma en crim, o com el reu que es fa jutge, o l'empleat que es fa empresari, o l'aigua en vi i el pa amb tomàquet, a les més púrpures, com els caps que es converteixen en jardineres, o com les mans en molsa o anèmones, o les ròtules dels genolls amb peus de batedora. Què en sabem del desig de transformar-se de les coses, de transformar-se, per exemple, en un bolet, o en figuera de moro, o en Rajol del carrer Balmes, un dissabte a la nit, potser tornant a casa, al racó on... De la mateixa manera que tu, que jo, així,